xiqui, molt un caramull. Ho ballen en la Xina i en el Puig Major. Dale xiqui, a la femelleta que xiqui la posa a tope. Ho ballen estaràs. I també Zapatero ho ballen, Xico Terrés. Ho ballen, mi amor, tu ja ho saps. Ai, el germanet balla moreneta en la braga de sa mà. I el xiqui se balla així. 1. El bailebot. 2. El fandanguillo. 3. Sa curta. 4. Ball fort! Balla xiqui, ho ballen a heavies i també a friquis. Ho ballen ses monges i també frases, els capellans i ses taronges. A l'escola, a l'institut, se predinen sa roba eixut. Ho balla mon mare i també mon pare. Ho canta menjant gazpacho. En Rodríguez, hoy el lunes, soy en mi despacho. Ai! I a l'enterro del pare tià posant en xiqui i el mos se va posar a ballar. Ballar! Balla xiqui, balla xiqui. Chiqui.